quart. Pati central, en el sud, aquella zona, el pati principal, pòrtics d'entrada i les torres, sempre. L'est, ahí tenim l'est. És on neix el sol. L'eixida del sol és la part més important del dia i allí els flares col·locaran tot el més important, que és el que té a veure amb la religió. El presbiteri, els àbsides, el capçal de l'església, la sagristia, la sala capitular a baix, els despatxos del prior i l'habitació del prior i dalt de tot les habitacions dels flares. El frare Jeroni o està cantant en el cor o està llegint i estudiant en la seva habitació, té que estar ben il·luminada. Si a l'eixida del sol col·loquem lo important, a la posta, lo mundà, lo que no té importància, i hem vist la cuina, rapideta i malament però hem vist la cuina, i després veurem el refectori, el comedor, on menjàvem. I ens queda una ala, que és l'ala nord, que així quan fa calor, però quan fa fred, fa fred. L'ala nord és la part més fresqueta de la casa, i allí col·loquen la part agropecuària, silo, lagar, olises, molí, i en la part alta, treball, cult però treball, la biblioteca, la sala d'estudis, traducció, la sala de música, i aquesta era la forma d'estructurar aquells primers monestirs jerònics. Aquesta fetge que veiem ahí, que vegem, és la hipotètica finalització de la construcció. L'edifici en el 1600